A la Comissió de Cultura i Educació d'ahir, el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya vam presentar una proposta per tal que el govern municipal negociï amb els organitzadors de la Setmana del Llibre en Català per tal que l'any que ve aquesta Setmana del Llibre es pugui tornar a celebrar a la ciutat de Barcelona. Aquesta proposta va ser acceptada per tots els grups municipals i per tant estem satisfets d'haver donat resposta a una demanda que els mateixos organitzadors han fet palesa de voler tornar a la ciutat de Barcelona a celebrar la Setmana del Llibre en Català. Aquest és un esdeveniment que s'ha celebrat els darrers 27 anys a la ciutat de Barcelona i per tant creiem que l'Ajuntament de Barcelona ha de fer autocrítica perquè no pot ser que la capital de Catalunya, la ciutat de Barcelona, deixi perdre esdeveniments com aquests molt importants pel que fa referència a la llengua i a la cultura catalana. Creiem que un dels motius pel qual la Setmana del Llibre en Català ha marxat de la ciutat és que en els darrers anys no s'ha consolidat un espai fixe per tal que es pogués fer la Setmana del Llibre i per tal hem anat passant a la plaça Catalunya, a l'Avinguda Lateral, etc. La proposta que nosaltres vam aprovar ahir el que reclama és que la Setmana del Llibre en Català torni a Barcelona i que a més es consolidi un espai de gran centralitat i accessibilitat a la ciutat de Barcelona per tal que aquest esdeveniment es pugui consolidar i pugui celebrar-se amb normalitat els propers anys.